Catalunya Express. Procedent de Barcelona Estació de Reus. Destinació Reus. Via 9. Per aquest tren no són vàlids els bitllets o abonaments de Rodalies. Catalunya Express. Procedente de Barcelona Estació de Reus. Destino Reus. Vía 9. Para este tren no son válidos los billetes ni abonos de cercanías. Ya voy dentro. Mira tu casa, colega.